Hola, Mans de l'Art. Seguint l'itinerari cronològic de les sales de la Galeria dels Uffizi, deixem enrere el Duecento i passem a les sales dedicades al Trecento, en particular on s'hi exposen obres de l'Escola de Siena. Ens fixarem en una obra que es va fer per encàrrec de la Catedral de Siena, l'Anunciació de Simone Martini. Quatre són les qüestions que ens volem formular davant d'aquesta obra. Per què, si és posterior en uns 20 anys a l'obra de Giotto, es tracta d'una obra que retorna al gòtic? Per què aquests canvis estilístics? Què codifica l'anomenat gòtic internacional? O per què la Maestà fou substituïda per l'Anunciació a la Catedral de Siena? Aquesta darrera qüestió ens permetrà entreveure quan, com i per què canvien els gustos. En veure com va evolucionant la figura de la Mare de Déu, recordem la Madonna de Pisa, ens preguntarem com es va feminitzant la Mare de Déu i quin imaginari visual crearà aquesta feminització, cosa que ens durà a parlar del que Foucault anomena dispositiu de sexualitat i del dispositiu de feminització. En definitiva, per què a mesura que anem deixant enrere el Trecento desapareix la imatge de la Mare de Déu asseguda en un tron, la Maestà, i comença a proliferar la imatge de l'Anunciació? Respondre a aquestes qüestions ens obligarà a plantejar el context històric i artístic de Siena i a recórrer a anàlisis sociològiques i feministes del paper de l'Anunciació en els segles XIV i XV. I comencem per la fitxa tècnica. Es tracta d'un tríptic pintat al tremp i pa d'or, la part central del qual és tres vegades més ampla que les laterals. Els laterals tenen unes dimensions de 105 per 84 centímetres. Fou realitzat per a un altar lateral de la Catedral de Siena i fou restaurat al 2001. Un tríptic del grec tiri 3 i aptihe plegar és una obra d'art, en general un panell pintat, que es divideix en tres seccions o tres panells tallats que estan units per frontisses. Per tant, és un tipus de políptic, que és el terme que s'aplica a totes les obres que es componen de diversos panells. I s'anomena pa d'or a un full molt prim d'or batut, usat tradicionalment com a decoració per a daurar escultures, icones, retaules, orfebreria, mobiliari i superfícies arquitectòniques tant exteriors com interiors. També hi ha pa d'argent, de coure o d'alumini, dependent de com es vulgui l'acabament final daurat o platejat. De l'obra es coneix una documentació que confirma l'atribució i la data posada en un cantó, visible en l'únic fragment antic inserit en l'actual muntatge, que és del segle XIX, perquè el marc original es va perdre. Estan documentats els noms de Simone i del seu cunyat Lippo Memmi, però es desconeix que cal atribuir a cadascun d'ells. Simone Martine et Lippus Memmi de Senis me pixerum anno domini 1333. A partir de consideracions estilístiques, s'ha atribuït la part central de l'Anunciació a Simone i els dos sants laterals, així com els tondos amb els profetes, a Lippo. El tondo és una composició pictòrica que està realitzada en forma de disc i no en rectangle, com és tradicional. El terme prové de l'italià rotondo, rodó. Fou encarregada per l'òpera del Duomo per a l'altar de Sant Anzano, un dels protectors de Siena. Està formada per un compartiment central amb l'Anunciació i dos laterals, a l'esquerra Sant Anzano, amb la bandera de la Resurrecció i la palma del Martiri, i a la dreta una santa identificada com Santa Margarida o Julieta. Aquests dos laterals foren separats del central al segle XVIII. A la part superior hi ha quatre tondos o medallons amb els profetes Jeremies, Ezequiel, Isaías i Daniel amb pergamins que al·ludeixen a l'Encarnació. El tondo central s'ha perdut i segurament representaria a Déu Pare. Pel que fa al context històric, lluny del mar i sense riu, situada en turons poc adequats per la seva defensa, Siena ha estat tanmateix ubicada en l'eix que, a l'edat mitjana,
anava de Roma cap al nord d'Europa, és la ruta romea o francígena. Gràcies a aquesta posició es pot entendre la seva importància econòmica i política. A partir del segle XII esdevingué un municipi lliure i en el segle XIII una de les potències financeres europees més importants. A la mort de l'emperador Frederic II de Hohenstaufen, Siena va prendre partit pel seu fill Manfred de Sicília, amb el que es van agreujar els conflictes amb Florència. La batalla, guanyada el 1260 contra les tropes florentines a Montaperti, va permetre a la comuna gibelina guanyar una posició dominant sobre altres ciutats toscanes. Però la derrota de Manfred a Benevento el 1266, és l'enfrontament dels sicilians de Manfred, gibelins i mercenaris, amb els francesos de Carles I d'Anjou, Guelf i Angevins, i de Conradi de Suàbia, net de Frederic II, a Tagliacozzo del 1268, va propiciar que Siena fos derrotada, tropes gibelines de Siena versus tropes guelfes d'Anjou i Florència a Colle Valdelsa el 1269. Arran de la derrota, Siena es va posar al costat dels guelfs florentins i va perdre el pes polític, però les famílies més riques i importants van aconseguir mantenir activitats comercials i financeres molt reeixides. Aquest context permet entendre millor el perquè del caràcter aristocràtic i gotitzant, emmirallat amb la tradició francesa, de la pintura sienesa. L'anàlisi del sistema de govern sienès permet entendre com la ciutat va poder tenir un impacte visual tan homogeni i com els edificis i els espais públics comparteixen el mateix llenguatge amb la pintura. Pràcticament totes les cases, palaus o esglésies estan construïts amb el mateix maó de terra de Siena cremada, creant així un llenguatge arquitectònic de gran coherència. Del 1287 al 1355, Siena va estar dirigida per un Consell dels Nou, il Buon Governo. Elegits per sorteig, nous ciutadans assumeixen el càrrec de poder durant 2 mesos. Viuen aïllats al Palazzo Pubblico, presidit cadascun d'ells una setmana al Consell. Al final dels 2 mesos han d'esperar almenys 20 mesos per tornar a ser elegibles. Gràcies a aquest sistema, durant un període de 5 anys, diversos centenars d'individus podrien tenir un paper important a l'Estat. Es tracta d'una estructura administrativa molt complexa que permet participar a la gran majoria dels ciutadans. Sota el règim dels Nou, Siena es va apropar a la forma ideal de govern comunitari equilibrat. Què preocupava més a la Comuna dels Nou? Sens dubte, la guerra, ja que la pau garanteix el manteniment de camins i el desenvolupament del comerç, així com la dominació d'una classe o de qualsevol grup petit. A la dècada del 1270 es van desenvolupar tensions entre Grandi, els magnats, grans propietaris, que sovint també eren banquers, i el popolo, no tant el poble com comerciants i artesans, especialment alguns petits comerciants. El 1277, il Popolo va fer un pas important en redactar una llista de 53 famílies poderoses que en endavant serien excloses de la majoria de les funcions principals de la ciutat. Els advocats tampoc eren elegibles. El seu règim s'assimilà, doncs, a una oligarquia plebea, molt diferent de l'oligarquia clàssica vigent a Florència, per exemple, on el poder descansa gairebé completament en mans dels magnats i de les principals corporacions. Malgrat tot, els Nou encara necessiten el suport de les grans famílies de banquers i propietaris. Per tant, el sistema, sota l'amenaça constant de conflicte, es recolza en un compromís difícil. Es tracta d'una societat cívica en què l'art i la política estan indissolublement lligats i on les principals comandes artístiques poques vegades provenen de particulars. La ubicació de Siena a la ruta francígena li va condicionar la seva estructura urbanística. L'agrupació primitiva als voltants de la catedral s'eixamplà expandint-se en direcció nord i sud de la via francígena. Conserva un aspecte completament gòtic fins als nostres dies.
Molt pocs edificis romànics han sobreviscut. Eren esglésies modestes d'una sola nau. En són exemples els vestigis de l'església de San Donato, de San Cristoforo i San Pietro alla Magione. Sota el govern dels Guelfs dels Nous, del 1287 al 1355, Siena va viure un període d'estabilitat política, prosperitat econòmica, desenvolupament territorial i creixement demogràfic. La xarxa urbana es va consolidar i enriquir amb construccions públiques i privades. Els pintors més importants de l'escola sienesa es succeïen Duccio, Simone Martini, els Lorenzetti, així com orfebres i escultors d'un nivell comparable. La pesta del 1348 va causar la mort de 2/3 de la població, va capgirar totes les activitats i totes les normes, va arruïnar en definitiva la ciutat. A partir del 1355 van seguir diversos governs inestables, els quals tenien cada cop més accés als representants de la més modesta burgesia, artesans i nobles, totes les categories que l'oligarquia mercantil dels Nou volia mantenir allunyada. Aquesta situació va generar una nova ruptura política en Florència. Anem a estudiar alguns aspectes claus d'aquest urbanisme. Comencem per la catedral. Al segle IX existia una catedral, Santa Maria, situada, segons la tradició, on hi havia un temple dedicat a Minerva. Al 1179 es va consagrar un altre edifici més gran i ampliat al llarg dels segles, el que explica el seu aspecte i les seves dimensions actuals. Cap al 1215 es varen acabar les tres naus, però la cúpula hexagonal i el presbiteri, destruït a principis del segle XIV per ampliar l'església, fins als anys 60. Està recoberta a l'interior i a l'exterior amb bandes de marbre blanc i negre que aboquen els colors de l'emblema municipal. Les bandes del segle XIII s'alternen amb precisió. Les bandes negres del XIV estan més espaiades. Nicola Pisano en va ser l'arquitecte fins al 1250 i el seu fill Giovanni en va prendre el relleu. A partir del 1316 es va decidir ampliar considerablement el transsepte i la part absidial de l'església. Les obres van avançar ràpidament, malgrat alguns problemes estàtics, i es van acabar el 1339, any en el que es va donar l'aprovació a un projecte grandiós, convertir el Duomo de Siena en una de les més grans esglésies de la cristiandat. La idea era construir una nova catedral, de la qual la nau del Duomo en constituiria el transsepte. Però l'epidèmia del 1348 i els problemes d'estàtica van posar fi a l'ambiciosa empresa. Passem ara a la Piazza del Campo. La paraula italiana comuna fa referència a una aglomeració urbana autònoma els ciutadans de la qual han pres el poder a un bisbe o a un senyor feudal per crear la seva pròpia ciutat-estat. Entre les moltes comunes i ciutats repúbliques independents de la Itàlia medieval, Siena va adquirir en temps de Duccio la cultura política més radical. A principis de l'edat mitjana, la ciutat devia gran part de la seva prosperitat al fet d'estar situada, com s'ha dit, al llarg de la via francígena. Siena esdevingué una de les principals parades dels centenars de comerciants i pelegrins que la utilitzaven. El mite dels orígens de Siena, però, fa referència als tres turons que formen la ciutat ocupats per tres tribus en perpètua lluita. Segons aquest mite, la identitat sienesa s'hauria concretat realment quan aquestes tribus van decidir transformar la zona situada a la cruïlla dels tres turons, un prat pantanós, en un lloc de neutralitat i pau, il campo. Esdevingué el centre de la vida de la ciutat a partir del segle XII. En forma de petxina, està envoltada pels palaus de la rica oligarquia de comerciants i banquers. La comuna va comprar a poc a poc tota la zona. En els estatuts del 1262 hi figura l'obligació d'obrir a la plaça només finestres a colonnelli, geminades i trilobulades, i la prohibició de construcció de persianes i balcons de fusta.
Cap a finals del segle XIII es va iniciar la construcció del Palazzo Pubblico i entre 1327 i 1349 es va fer el paviment del terracota dividit en 9 parts partides de travertí. Els 9 van decidir aixecar un edifici a la zona del campo, atès que necessitaven un lloc per exercir la seva funció. I calia una construcció que pogués representar simbòlicament el seu poder. Es va fer al lloc on abans hi havia el Palau de Duanes. El cos principal de l'edifici es va iniciar a la darrera dècada del segle XIII i no es va acabar fins al segle XIV. El Palazzo Pubblico va ser el model per excel·lència de tota l'arquitectura civil durant més d'un segle. Condensa, de fet, els elements més significatius del gòtic sienès. Els dos colors de l'edifici, fets amb maons visibles, però recoberts de pedres, pedra calcària rupestre a la planta baixa. L'arc sienès, compost per un arc apuntat i un arc rebaixat, com es pot veure als portals de la façana. Les finestres trilobulades amb capitells finament esculpits a les petites columnes. El 1325 es van iniciar les obres de la torre, també de maó. Amb els seus 88 metres d'altura, quan es va construir va ser una de les torres seculars més altes de la Itàlia medieval. Té exactament la mateixa altura que el Duomo de Siena, com a signe que l'Església i l'Estat tenien el mateix estatus. La seva realització tècnica fou confiada als germans aretins Francesco i Muccio de Rinaldo, possiblement sota la direcció de l'escultor i arquitecte sienès Agostino di Giovanni. És possible que el pintor Lippo Memmi dissenyés l'acabament de travertí que inclou el campanar. Les parets de la torre són d'aproximadament 3 metres de gruix en cada costat. El nom de la torre, Mangia, deriva del seu primer guàrdia, Giovanni di Balduccio, contractat pel municipi el 1347 per tocar les campanes durant les hores de la torre, anomenat Mangia Guadagni per la seva tendència a gastar tots els seus diners en menjar. Arran l'epidèmia del 1348, els supervivents de la Pesta Negra van afegir el 1352 i en agraïment a la Mare de Déu la construcció d'una capella a l'exterior del palau, just al peu de la torre, coneguda habitualment com la Capella di Piazza. Domenico d'Agostino va fer el primer disseny, però va ser Giovanni di Cecco qui la va acabar el 1376. Aquest és l'escenari del campo, amb els seus 9 sectors que es despleguen com un ventall al voltant del Palazzo Pubblico, seu del poder dels 9. Tots els carrers s'uneixen en aquest espai cívic on es prohibien les armes, així com alletar lactants i menjar figues. Encara avui, tota la ciutat s'organitza al voltant d'aquesta plaça. En el moment del palio esdevé un hipòdrom. A la façana del Palazzo Pubblico, les finestres trilobulades resumeixen l'arquitectura de tots els palaus sienesos. Passem ara a les muralles. Es constata el creixement demogràfic en la successiva ampliació de les muralles. La primera muralla que envoltava el barri del Duomo fou substituïda per una altra cap al 1150, ampliada cap al 1220 i una darrera durant el segle XIV. Una de les empreses urbanístiques més importants del segle va ser, sens dubte, la construcció d'una nova muralla més ampla. Les obres van començar el 1326, però no es van acabar fins al segle XV. Estaven destinades a englobar els mercats que s'havien desenvolupat al costat de la ciutat. Aquests murs tenien una doble funció de defensa i control del trànsit de mercaderies. La majoria es van construir amb maons, igual que les portes d'accés. Algunes parts d'aquestes antigues muralles romanen a la xarxa urbana i moltes portes que han perdut la seva funció original han pres el nom d'arc. El del carrer Staloreggi pertany a la muralla més antiga. S'anomena l'arc de les dues portes a causa dels dos arcs bessons que el componen, un fa molt de temps que està tancat. D'altra banda, l'arc de Sant Maurizio, del carrer Pantanetto, l'arc de Santa Lucia, el Pian de Mantegnini,
L'arc de Sant Francesc, que condueix a la basílica homònica del carrer Rossi, pertanyen a la muralla del segle XIII. Un dels principals problemes que la ciutat va haver de resoldre va ser l'escassetat d'aigua i va intentar posar-hi remei mitjançant una extraordinària construcció hidràulica, els aqueductes subterranis, anomenats fosses, i també per infructuoses i obstinades recerques del riu Diana, que, segons una llegenda, passava pel subsol. Acabat el context històric, passem ara al context artístic. En primer lloc, hem de fer referència a la representació de la pròpia ciutat. La pintura sienesa abasta aproximadament dos segles, que van des del 1278, quan Duccio va començar a treballar per a la Comuna, fins al 1477, quan Francesco di Giorgio va abandonar la ciutat república en favor de la cort ducal d'Urbino. A principis del segle XIV apareixen tres figures importants, Simone Martini i els germans Lorenzetti, Pietro i Ambrogio. La seva pintura serà un art nascut als carrers de la ciutat. Cal, doncs, posar de relleu les seves concepcions espacials, l'exploració de l'espai de la pròpia ciutat, els carrers o els paisatges panoràmics que l'envolten. Cap altra tradició pictòrica no ha representat l'arquitectura amb tant coneixement, ni figures juxtaposades a l'espai profund d'un carrer o d'un interior. Ho podem veure en els següents exemples. Els foscos camins de maó que condueixen a les portes de la ciutat estan pintats amb un color siena cremat transparent, un pigment obtingut de l'argila vermellosa amb què la ciutat va ser construïda. Mesclada en blanc, la terra de siena cremada també es va utilitzar per crear els diferents tons de rosa per als terrats de teula. Encarregats pel govern dels Nou, per tal d'expressar la forma de vida de la classe mercantil que llavors tenia el poder. Els frescos tenen un clar efecte didàctic, comparant l'alegoria del bon govern amb la del mal govern, amb els efectes del bon govern on els ciutadans viuen en ordre i harmonia i els efectes del mal govern on es veu una ciutat en ruïnes. Els pintors sienesos semblen haver imaginat la seva ciutat com una pila de torres i lògies, cúpules i carenes envoltades de muralles. Durant dos segles, els seus paisatges i taules narratives s'ompliran de petites construccions mostrades de diferents maneres. Cal subratllar tanmateix que, probablement, no queda més del 10% de la pintura sienesa i que la pintura del Renaixement s'ha vinculat molt amb Florència. Pel fet, entre altres, que Vasari, a Les Vite, va construir les aportacions al Renaixement a partir de la sistematització de la perspectiva, de domini de l'anatomia i de la recuperació de les formes clàssiques. Anem a veure ara l'evolució de l'estil italo-bizantí al gòtic. Iniciarem el recorregut amb la Madonna del Bordone de Coppo di Marcobaldo. Coppo di Marcobaldo va ser fet presoner a Siena després de la batalla de Montaperti del 1260 i es va veure obligat a redimir-se comprometent-se a pintar una taula per als sienesos. Abans de redimensionar-la, contenia la signatura i la data, 1261. Els caps estan pintats per un altre artista local unes dècades després, amb un esfumat influït per Duccio. L'obra, de gran importància per al desenvolupament de la pintura sienesa del segle XIII, precedeix en un any el que es pot considerar la pintura més antiga entre les moltes referides en el passat a Guido de Siena i al seu cercle, la Madonna di San Bernardino del 1262, ara atribuïda a Dietisalvi di Espeme. Les influències bizantines portades a la ciutat pel florentí Coppo van ser rebudes immediatament pels pintors locals, en particular per Guido da Siena i Dietisalvi di Espeme, deixant enrere les dureses romàniques encara presents a les obres del mestre de Tresa.
Aquesta Madonna es caracteritza per un gust encara bizantí en l'insistent element decoratiu amb fils daurats presents en el mantell de la Mare de Déu i a la túnica del nen. I podem observar la Mare de Déu asseguda en un tron amb el nen sostenint el llibre de la llei a la mà esquerra i dos àngels a banda i banda. El nen d'aquesta Madonna mira la mare amb tendresa, un gest que humanitza la divinitat, però que també simbolitza la inquietud amb què Déu, el nen, mira l'Església, simbolitzada per la Mare de Déu. Les dues figures, construïdes frontalment i amb cossos allargats, es mostren en una postura estàtica que defineix, segons l'art bizantí, el caràcter del personatge representat. La Madonna di San Bernardino de Dietisalvi di Espeme deu el seu nom a l'església de San Bernardino de Siena, d'on procedeix. És una obra retallada per encaixar en un marc d'altar molt posterior, quan la seva aparença ja no estava de moda. Devia ser un gran retaule com la Madonna di San Domenico, equipat també amb una inscripció que es va veure i transcriure al segle XVII. Diu, aquesta taula és de la fraternitat de la Benaurada Maria Sempre Verge que l'ha fet fer, 1262. Aquesta data del 1262 es dona per descomptada, sobretot perquè Luciano Veloci la va atribuir a Dietisalvi di Espeme, un artista destacat entre els sienesos del segle XIII. Es tracta d'una Mare de Déu en Maestà, entronitzada, del tipus odogètria, la que mostra el camí, és a dir, simbolitza l'Església, que indica el camí de la salvació, és a dir, a Jesús. Del tron només queda el gran respatller arquejat revestit amb un ric drap vermell vorejat d'or. A la part superior, als costats de l'aureola de Maria, es poden veure dos àngels en medallons, gairebé completament degradats. Aquesta Madonna di San Bernardino és una obra intermèdia entre la Madonna del Bordone de Coppo di Marcobaldo i la Maestà de San Domenico de Guido da Siena. Ho podem comprovar en el nen, que vesteix com un filòsof, amb un pergamí grec a la mà, o també en la tipologia dels colors enlluernadors, la decoració vistosa i sobreabundant, perceptible a les insercions de cristalls de roca i als esmalts de les aurèoles en la diadema de Maria i a la vora del tron. Així mateix, els rínxols petits i gruixuts del nen fan referència al model de Coppo, com també la tendència a simplificar cares i volums amb figures geomètriques travessades per pinzellades de llums i ombres i juxtaposades. La Madonna Galli Dan, de Dietisalvi di Espeme, deu el seu nom a la col·lecció romana de Marcello Galli Dan, on es trobava abans de ser donada al Museu Sienès al 1906. Durant molt de temps es va considerar una obra secundària del cercle de Guido da Siena, una còpia de la Maestà de San Domenico, fins que Luciano Veloci, al 1991, va aclarir les diferències estilístiques entre Guido i Dietisalvi, assignant-lo a aquest últim. El tipus de majestat deriva de la Madonna del Bordone de Coppo di Marcobaldo, inspirada en el tipus bizantí de Dodogètria, amb algunes innovacions, com la major desviació lateral de les cames de Maria i la indumentària del nen, que ha renunciat al paper del petit filòsof vestint una túnica menys formal, subjectada a la cintura per un llaç nuat. El tron és de fusta, vistosament decorat, i mostra un precoç escorç. De fet, en lloc de convergir entre ells, els costats s'obren com els d'un trapezi, mostrant-se a l'espectador de manera desplaçada, és a dir, es veu més l'esquerra que la dreta. La plataforma on Maria recolza els peus també està feta en una perspectiva intuïtiva, però aquest cop amb l'angle correcte. Jesús beneeix a la manera grega, amb el dit petit aixecat i creua les cames, amb una clara referència a la majestat de San Domenico de Guido da Siena, de la qual deriva. Però els seus cabells gruixuts deriven directament de Coppo. La Maestà di San Domenico de Guido da Siena està assignada a la vora inferior. És a dir, Guido da Siena en va pintar
en dies feliços, el qual el benèvol Crist no va voler afligir en cap pena. Aquesta data del 1221 va convertir aquesta obra en el centre d'un important debat. Si era correcta, significava que Guido de Siena esdevenia el primer gran mestre de l'art italià, anterior a Cimabue, convertint l'escola pisana i florentina en una derivació de la sienesa. Actualment s'accepta que aquesta taula es va realitzar cap al 1270, ja que és propera a l'estiu de la Madonna Galli Dan del 1265 de Dieti Salvi di Espeme i de la Madonna del 1261 de Coppo di Marco Baldo. Probablement, el 1221 es referia a algun esdeveniment simbòlic, com ara la fundació de la Basílica o la mort de Sant Domènec, el 6 d'agost del 1221, o bé és un afegit incorrecte de la restauració del segle XIV. Per tant, no cal atribuir a Guido el paper de precursor de Duccio que en el passat se li va reconèixer en virtut d'una data que va ser interpretada erròniament. No tenim informació si la taula estava pensada originalment per a l'altar major de l'església. Des d'un mur situat damunt de la porta lateral de l'església, l'11 d'agost del 1705 fou traslladada a la capella Venturini del creuer esquerre, on encara s'hi pot veure. La majestat representa a la Mare de Déu asseguda en un tron amb el seu fill als braços i ajudada per sis àngels sobre un arc trevolat. Al capdamunt, el Redemptor beneint envoltat de dos àngels. El model d'aquesta obra podria ser la Madonna di San Bernardino de Dieti Salvi di Espeme del 1262, com mostra una composició similar. Les cares de mare i fill van ser repintades per un artista sienès de l'escola de Duccio al segle XIV, potser Ugolino di Nerio, que va seguir el mateix model que a la Madonna del Bondone de Coppo di Marco Baldo. El tron és de transició, de fusta i marbre, amb decoracions cosmatesques de la família dels Cosmati, que s'havia especialitzat en paviments amb decoracions de caràcter geomètric a partir d'incrustacions de marbre procedent de restes romanes. Segueix una axonometria intuïtiva, que tanmateix canvia bruscament l'angle a la base amb la plataforma que crea gairebé un angle recte. El nen, com a la Madonna de Dieti Salvi di Espeme, té les cames creuades. Els plecs de la túnica de la Mare de Déu tenen formes angulars, amb la vora creant una línia trencada que sembla anticipar els arabescs de la Madonna Rucellai de Duccio. A la part inferior dreta surten els peus de la Mare de Déu amb sabates finament damascades. El damasser és un tipus de teixit, una banda del qual la trama serveix de fons i l'ordit forma els dibuixos i per l'altre costat ocorre a l'inrevés. Es considera com en vers la cara que té brillant al fons i mata els dibuixos i al contrari passa en l'oposada. Aquí Jesús apareix ja sense el vestit de filòsof de la tradició bizantina. Té una túnica més senzilla i una faixa nuada a la cintura. A diferència dels forts tons blaus i vermells de la túnica de Maria, la de Jesús mostra el rosa i el verd oliva més delicats, accentuat pel mar blanc que ofereix la tela amb què Maria l'encercla. Duccio és considerat com l'autèntic renovador de la pintura sienesa que, partint del model ja esgotat de la manera de Guido de Siena, va evolucionar cap a resultats formals propers al gòtic, després d'haver filtrat el seu estil amb referències a un art bizantí metropolità. El 1285 va pintar la Maestà per a l'església de Santa Maria Novella, on va demostrar apropar-se a les formes de pintar de Cimabue florentí amb qui podria haver tingut l'oportunitat de col·laborar a la Basílica d'Assís, però caracteritzant les seves creacions amb una línia fluida i harmoniosa amb color viu i fresc. L'encàrrec dels dibuixos animats per a la gran finestra circular de la catedral sienesa es remunta al 1287, on va pintar històries de la Mare de Déu, els quatre evangelistes i els quatre patrons de Siena, i on va accentuar l'aproximació a l'expressió formal gòtica
almenys en els detalls decoratius. Tanmateix, la seva obra més coneguda és La Gran Majestat, pintada a banda i banda, la part posterior que porta les històries de la Passió, per a la Catedral de Siena i destinada a l'altar major. Obra fonamental per a la cultura figurativa sienesa, malgrat la dispersió, també a l'estranger, d'alguns dels seus panells després de la divisió en dos realitzada al segle XVIII. Es va dur a terme del 1308 al 1311. Quan es va acabar, va anar acompanyada la catedral per una multitud entusiasta com a prova de l'excel·lència dels seus resultats pictòrics. Avui, la pintura es troba al Museu de l'Òpera del Duomo de Siena. Duccio va morir el 1318. Moltes de les seves obres s'han perdut. Altres, simplement, se li atribueixen. Deixa diversos seguidors, algun d'ells familiars, que difonen la pintura i les maneres del gran mestre del territori sienès. Tanmateix, la influència del mestre en la pintura posterior es va mantenir de moda fins a gairebé mitjans segle XIV. La Madonna di Crevole, provinent de l'església parroquial de Santa Cecília de Crevole, a Siena, és una de les primeres obres de Duccio, molt interessant per comprendre els orígens de la pintura sienesa i la seva relació amb Cimabue. L'obra no està signada per l'artista, ni hi ha documents escrits que ajudin a l'atribució. No obstant això, els experts l'assignen al jove Duccio. Pel que fa als elements que van conduir a la seva datació, la taula no conté cap de les novetats gòtiques trobades a la Madonna Rucellai del 1285, però el rostre de la Mare de Déu i el nen ja es caracteritza per una dolçor i un refinament figuratius que encara són absents en les anteriors obres de Duccio. La taula representa la Mare de Déu amb el cap reclinat en tres quarts i caracteritzada per una expressió melancòlica i un nen que estira el braç dret per tocar amb tendresa el vel de la seva mare. A les cantonades superior de la taula apareixen dos petits àngels. L'escenari és el de la Madonna o Dogètria de tradició bizantina, amb la variant del gest tendre del fill que acaricia la mare, segons la tradició bizantina de glicofilosa, amb actitud afectuosa, la trista expressió de la qual es deu a la premonició del destí del sacrifici i la mort de Jesús, simbolitzada per l'aparició dels àngels. La taula és molt similar en general a la Madonna exposada al Museu de Santa Verdiana de Castelfiorentino, a Florència, i atribuïda a Cimabue. Aquesta similitud dona suport a la teoria, també formulada sobre la base d'altres proves molt més sòlides, que el jove Duccio d'aquests anys era alumne de Cimabue. Els rostres de la Mare de Déu i el nen són molt més delicats i humanitzats a la taula de Duccio. La cara de Maria és més allargada, però és sobretot la delicadesa pictòrica la que marca la diferència. Podem comparar la boca i el nas en les dues obres. El rostre del nen també és més suau i menys angular. El de Cimabue, enèrgic i impetuós, té una estructura física en què ja es perceben els trets d'un adult. La transparència velada de la seva túnica i el gest íntim amb el braç dret cap a la seva mare, molt diferent del maldestre de Cimabue, contribueixen a fer més delicada la seva figura. Aquestes diferències perceptibles mostren com es va allunyant progressivament l'estil de Duccio de l'estil de Cimabue. Un altre distanciament del mestre Cimabue es produirà amb la posterior Madonna Rucellai del 1285, on Duccio introduirà elements gòtics que mai caracteritzaran l'obra de Cimabue. Els àngels de les cantonades superiors de la taula són diminuts, desproporcionadament petits i sense correspondència espacial respecte a les dues figures centrals. Molt diferent era el discurs dels àngels de Cimabue. La recerca d'un volum adequat de figures i d'una profunditat espacial encara no eren les característiques de Duccio. És testimoni de la fase inicial de l'activitat de Duccio, activitat que es pot situar a principis dels anys 80
en estret contacte amb Cimabue. Potser va ser l'artista florentí qui va procurar a Duccio la tasca de pintar la Madonna entronitzada el 1285 per a l'església de Santa Maria Novella de Florència, ara als Uffizi, coneguda com Madonna Rucellai. Les evidents similituds amb les obres de Cimabue testimonien, per tant, l'estreta relació entre Duccio i el gran precursor de Giotto. Tot plegat, palesa la reacció del jove artista a la cultura gòtica de més enllà dels Alps, que informa de la producció de Duccio dels anys 90. Observem ara la Madonna dei Francescani. Aquesta petita pintura és, sens dubte, un dels testimonis pictòrics més preuats del Duccio abans del 1300. Encara s'hi troben alguns arcaismes, com per exemple el mafori, el vel de les dones casades, de la Mare de Déu, i el tron de fusta sense respatller, que ja a la Maestà del Museu de Berna mostraran un monumental tron de marbre a l'estil cosmatès. A la Madonna dei Francescani, la Mare de Déu presenta el nen a tres frares franciscans agenollats, el primer dels quals es postra per besar el peu dret de la Mare de Déu. La posició dels tres frares, en una successió que tendeix a crear un efecte de profunditat, podria indicar una reacció del pintor sienès als problemes espacials desenvolupats per Giotto a la Basílica Superior de Sant Francesco a Assís. La vivacitat del petit Jesús, que sembla agitar-se nerviosament i agafa els dits de la mà esquerra de la mare, el preuat drap sostingut per quatre angelets col·locats per coronar la composició, l'impasto pictòric molt refinat que dissol les cadències lineals, posen de manifest referències a un gust exquisidament gòtic per connectar amb les miniatures franceses contemporànies i amb les del Tractatum de Creatione Mundi de la Biblioteca Municipal de Siena, recentment atribuïdes a Guido di Graziano. L'impasto és una tècnica de pintar on la pintura es deixa en una zona de la superfície, o bé en tota la tela, molt gruixuda, normalment prou gruixuda perquè siguin visibles les pinzellades. Quan s'asseca l'impasto, proporciona textura. La pintura sembla que surti fora de la tela. I arribem ja a la figura de Simone Martini i la seva Madonna amb nen. La Mare de Déu i el nen, en la Pinacoteca de Siena, està acceptada com la pintura més antiga coneguda de Simone Martini. Era el tauler central d'un políptic, a banda i banda hi ha uns forats per fixar-hi les taules laterals, i l'atribució es basa en consideracions estilístiques. D'una banda, estretes relacions amb la pintura de Duccio, de l'altra, trets típics de l'art de Simone. La Madonna mira l'espectador. La seva posició erecta, la capa que li envolta el cos, els seus dolços però tristos ulls, són elements típics de l'art de Duccio. Però, junt amb aquests, trobem algunes característiques totalment noves. La qualitat escultòrica del vel al voltant del rostre de la Mare de Déu i el joc de la llum i l'ombra. Els moviments inquiets del nen, que gira el cap cap al sant situat a l'esquerra. La figura representada originalment al tauler lateral i agafa la mà de la seva mare. El seu cor rodó, la seva boca, els cabells arrissats i la forma perfecta de l'orella reben volums exactes i formes concretes. El Sant Lluís de Tolosa, del Simone Martini, va ser realitzada per encàrrec de Robert d'Anjou durant la seva estada a Nàpols, que va tenir lloc cap al 1317, l'any de la canonització de Lluís de Tolosa, i continua les relacions existents entre la casa d'Anjou i el pintor sienès, atès que ja havia representat Ludovico dues vegades en els seus frescos d'Assís, i probablement també a Assís havia dedicat un cicle mural sencer al Sant Angeví. La pintura té una rellevància notable en el context històric napolità, ja que testimonia un moment polític precís, el moment en què Sant Ludovico, Sant Lluís de Tolosa, corona el seu germà petit Robert. Ludovico, que el 1296 havia abdicat del tron del seu pare, Carles II d'Anjou, a favor de Robert per entrar a l'orde franciscana, acabava de ser canonitzat en el moment de la creació d'aquesta taula.
El nou rei de Nàpols, per tant, amb aquest quadre, pretenia crear un manifest polític que legitimaria el seu poder. Però, en realitat, la taula també dona testimoni d'un altre aspecte polític més subtil. De fet, Ludovico d'Anjou es va unir sense reserves al corrent espiritual del moviment franciscà. És a dir, aquella facció que va interpretar rígidament l'ensenyament de Francesc d'Assís, en particular la necessitat de viure humilment en la pobresa. Moviment que aviat va xocar amb la part moderada de l'orde, els conventuals, i amb les jerarquies eclesiàstiques. El retaule és important pel seu format. Consisteix en un gran plafó superior que conté la imatge del sant i una predel·la a sota que conté cinc petites escenes que mostren episodis extrets de la seva vida. Marca l'inici d'un procés pel qual aquest format es va convertir gradualment en el normal. És un bon exemple d'art de la cort, com es palesa en la caracterització facial fins ara associada principalment a l'escultura de la figura agenollada de Robert d'Anjou. El retaule és pioner en la pintura italiana a representar una persona viva. O bé en l'èmfasi posat en el vestuari, Robert vestit amb la probable túnica de coronació, l'ornamentació amb l'heràldica familiar, la flor de lis que omple el marc o les pedres semiprecioses a les corones. La pròpia tiara episcopal no estava en absolut entre els desitjos de Ludovico, ans al contrari, desitjava portar una vida humil. La dignitat episcopal se li va imposar pràcticament com a condició per entrar a l'orde i superar així la resistència del pare, que estava en contra de l'entrada del seu fill entre els frares menors. El seu nomenament com a bisbe de Tolosa de Llenguadoc, episodi que en realitat era inusual per a un frare senzill que acabava d'ordenar-se, tenia el propòsit d'atenuar el clam que implicava l'adhesió d'un descendent d'aquest llinatge al corrent espiritual. Però a la taula de Simone Martini tot això està amagat acuradament. Ludovico està representat en una postura reial. L'hàbit franciscà està quasi amagat per un luxós mantell, enriquit encara més amb incrustacions precioses i també està ricament vestit a les petites històries de la predel·la. A la predel·la, en llenguatge giotesc, hi ha cinc petites imatges amb escenes de la vida del sant que mostren, primer, la seva acceptació de l'ofici episcopal, a condició que se li permeti al mateix temps entrar a l'ordre franciscà. Segon, la seva entrada a l'orde franciscà i la consagració com a bisbe. Tercer, rentant-se les mans amb els pobres i convidant-los a la seva taula. Quart, Lluís al seu taulell. I cinquè, el miracle del noi ressuscitat d'entre els morts. La taula assumeix la conformació típica de les del període bizantí. Les figures dels personatges són senceres. El de Ludovico, situat al centre de la taula en el moment de coronar-se, és frontal i porta una capa amb els seus propis atributs episcopals, pastoral i mitra. Damunt del sant, dos àngels sostenen la corona, mentre que al seu costat, en proporcions més petites, seguint el principi de la jerarquia tradicional, es representa agenollat Robert d'Anjou, el nou rei de Nàpols. El fons daurat és un element més d'origen bizantí. A partir d'aquest moment, el de Simone Martini serà essencialment un art de la cort, refinat i elegant i molt influït per França. Observem ara l'enterrament de Simone Martini. De tots els primitius italians, Simone Martini és qui ofereix un ampli ventall d'emocions i estils. Durant 30 anys mai va deixar d'evolucionar. Pintor profà i refinat, bon retratista, és el mestre de descripcions precioses i detallades. Al mateix temps, és un artista profundament religiós que s'acosta a la història cristiana amb una força nova i contundent. La part inferior conserva una mica de la immobilitat i la frontalitat de Duccio, però a la part superior esquerra, Simone expressa emocions de rara intensitat. Una dona fa un crit d'ira, alhora que es gira cap a una altra, la boca de la qual també es torça en un crit.
altres es tapen les orelles o s'estiren els cabells. L'obra marca un canvi conceptual entre l'enterrament, acció tranquil·la, i les lamentacions, expressió de xoc. Aquesta intensitat de dol romandrà fins als darrers baix relleus de Donatello. La Madonna amb nen de Simone Martini és una obra sobre la qual s'ha escrit molt sobre la seva iconografia, molt inusual en la pintura sienesa, atès que la Mare de Déu es presenta mirant cap a la dreta en lloc de cap a l'esquerra. I té un nen que encara no és un puer, com era el cas en tots els quadres anteriors, sinó que encara és un infants, amb bolquers. Encara no s'ha explicat la raó per la qual Simone ha escollit aquesta iconografia i pot ser que hagi estat una sol·licitud específica del client. En el Beat Agostino Novello, del Simone Martini, després d'haver passat diversos anys a Assís, Pisa i Orvieto, tornant de tant en tant a Siena per períodes molt breus durant els quals va treballar al Palazzo Pubblico, Simone va tornar a Siena de manera estable. I va ser durant aquest segon període sienès que Simone va pintar alguna de les seves pintures més famoses, com el retaule del Beat Agostino Novello, el cèlebre fresc de Guidoriccio de Fogliano i l'Anunciació que ara hi ha als Uffizi. La història del Beat Agostino Novello, conseller del rei Manfredi, rei de Sicília, és un exemple d'aquesta forma d'esperit religiós popular que va créixer a les ciutats de la Toscana a finals del segle XIII i principis del XIV. Els sants oficials de l'Església eren considerats massa remots pel poble i espiritualment tan diferents de la realitat dels temps que no podien satisfer del tot el fervor religiós que es va desenvolupar en aquells anys. Agostino Novello va ser una d'aquestes figures. Ara, a la Pinacoteca de Siena, la pintura estava originalment a l'església de Sant Agostino, probablement damunt del sarcòfag de fusta en què estava enterrat el Beat Agostino. Juntament amb l'altar que li fou consagrat, aquests dos elements formaven un monument funerari. La datació d'aquest retaule només és aproximada. Només podem suposar que ja estigués acabat amb motiu de les celebracions en honor del Beat Agostino celebrades al 1324 i per les quals la comuna de Siena va destinar una enorme suma de diners. Pel que fa a la seva iconografia, no és pas senzilla d'entendre. La zona central, emmarcada per un arc ogival polilobulat, tanca la figura d'Agostino, que porta un nimbe de sant tot i que no havia estat canonitzat. El paisatge boscós, els vells ermitans, els medallons i l'escena de la conversa amb l'Àngel, episodi que no apareix en cap de les biografies, són referències a la vida de l'ermità. Altres aspectes són el rostre d'Agostino retratat encara de jove, el llibre vermell que porta, potser les constitucions de l'orde que ell mateix havia elaborat, i el fet que tots els miracles s'estiguin produint en una Siena molt realista. Aquesta obra és més famosa per les quatre històries dels laterals que per la gran figura del Beat al centre. S'hi poden veure la curació d'un nen malalt atacat per un llop, el rescat d'un nen que ha caigut des d'un balcó, el rescat d'un cavaller que ha caigut en un barranc i la curació d'un nen que ha caigut del bressol. Aquestes petites representacions dels miracles realitzats pel Beat Agostino es troben entre els exemples més reeixits de l'art de Simone Martini, ja que combinen el dibuix molt aconseguit amb una vena popular que retorna plenament a l'esperit del que és sagrat de l'edat mitjana italiana. Simone aconsegueix descriure l'horror de les mares, la senzillesa dels interiors, el doble valor del paisatge i la natura, tant font de vida com amenaça constant. El llop, el cavall, el barranc, amb minuciosos detalls com ara les parets, els carrers, les cases i fins i tot els interiors domèstics del que es pot reconèixer com la Siena del segle XIV. Simone atorga una major credibilitat a la impetuositat de la història gràcies a una declaració fidel i minuciosa de la realitat.
perquè mostra atenció alhora als llocs, al paisatge, a la ciutat, als interiors, als personatges, als seus sentiments i al desenvolupament dramàtic dels esdeveniments representats en tota la frescor narrativa pròpia de la crònica. Els murals de castells i ciutats del Palazzo Pubblico van ser encarregats pel Consell dels Nou, l'òrgan de govern de Siena. Representen importants triomfs i conquestes de la història de Siena. Amb aquestes imatges es deixava clar que aquestes ciutats i castells eren ara propietat inalienable de Siena. En aquest sentit, els frescos es poden veure com una forma artística de propaganda política. Entre el 1314 i el 1331 es van pintar almenys 7 castells. Els documents mostren que Simone Martini en va pintar almenys 4, Montemassi i Sassoforte al 1330 i Arcidosso i Castel del Piano al 1331. Cap al 1345, molts d'aquests frescos van haver de deixar lloc al Mapamondo, el Mapamundi d'Ambrogio Lorenzetti, que ara està perdut. El Guidoriccio ha estat considerat un dels primers retrats seculars, és a dir, estrictament no religiosos, i una de les primeres pintures de paisatges monumentals de l'art occidental. Icona de l'art del segle XIV, va ser considerada una de les millors obres de Simone Martini. Representa un cavaller solitari, Guidoriccio da Fogliano, que travessa un erm a cavall. Se'l mostra de perfil amb el bastó de mariscal de camp a la mà. A l'esquerra es pot veure Montemassi envoltat de muralles. A la dreta de la figura central de Guidoriccio hi ha un motor de setge, una construcció amb torres que correspon a una estructura temporal construïda per atacar millor l'enemic i al mateix temps per protegir-se, amb la bandera de la República de Siena a la part superior. Més a la dreta hi ha un grup de tendes al peu d'un turó, amb banderes i banderoles blanques i negres. A la part inferior del fresc es dona l'any de la conquesta de Montemassi per part de les tropes sieneses, 1328. Per aquesta obra, Simone Martini només va rebre una suma modesta, cosa que indica que va ser un treball ràpid. A més, les restauracions recents han confirmat aquest fet i han posat de manifest molts aspectes relacionats amb el temps i les modalitats d'execució. Com ja s'havia comprovat per a la Maestà, l'artista va pintar Guidoriccio començant per l'extrem dret superior i no pel costat oposat, com era habitual. Les hores de treball no superen els 7 o 8 dies com a màxim. Si l'artista va ser tan ràpid, no només és un senyal de pressa, sinó que també demostra que estava segur de si mateix quan es tractava de pintura mural. Pel que fa a la rapidesa en l'execució, el condutier, amb el seu cavall, es va realitzar en un sol dia. Això explica, òbviament, que tot el fresc sigui d'una qualitat lleugerament inferior en comparació amb el de la Maestà o les pintures d'Assís. Malgrat tot, es poden detectar parts de més qualitat, com per exemple la figura de Guidoriccio o la tanca circumdant que es degrada fins al punt de desaparèixer sota el marc i reaparèixer a prop del campament. Aquesta és una idea completament nova. Una gran part de la pintura va ser refeta, potser per Taddeo di Bartolo, a principis del segle XV. És possible que la intervenció hagi estat necessària a causa d'una infiltració a la paret. Al 1977, els historiadors d'art nord-americans Gordon Moran i Michael Mallory van afirmar que, si bé la major part del fresc havia estat realment pintat per Martini, la imatge central del cavaller no, perquè, segons ells, el cavall i el genet no formen part realment de l'escena i perquè Guidoriccio da Fogliano va canviar de bàndol el 1333. Era, doncs, improbable que el Consell dels Nou hagués acceptat el retrat d'un traïdor en un lloc tan destacat de l'Ajuntament. Suggereixen que la imatge de Guidoriccio
es va afegir al fresc al 1351, després de la mort de Guidoriccio da Fogliano, que havia estat reintegrat com a comandant de les tropes sieneses. I Simone Martini va morir el 1344. Anys més tard, es va descobrir un fresc desconegut a la paret occidental de la sala del Mapamondo, parcialment solapat pel Guidoriccio. Alguns assenyalen Duccio com l'autor. D'altres argumenten que aquest fresc subjacent és definitivament de Simone Martini. Segons Moran i Mallory, es tracta del fresc de Martini del castell d'Arcidoso. Això significaria que el Guidoriccio no pot ser el fresc de Montemassi pintat per Simone Martini el 1330 perquè se solapa parcialment amb la imatge d'Arcidoso, que es va pintar un any després, el 1331. Alguns veuen el fet que Vasari, a la seva biografia de pintors, no fa esment d'una obra tan destacada com el fresc del cavaller, com una raó per datar-la més tard. Encara no hi ha consens sobre el pintor i la data de creació del Guidoriccio. La darrera obra que Simone Martini, en col·laboració amb el seu cunyat Lippo Memmi, va deixar a Siena fou l'Anunciació. A partir del 1339, Simone Martini va anar a la cort papal d'Avinyó, una gran amistat el va vincular amb Petrarca, on va morir el 1344. Un cop resumida l'evolució de l'estil italo-bizantí al gòtic, ens cal estudiar com a Siena es passa de la figura de la Maestà a la de l'Anunciació. Els primers testimonis pictòrics conservats a Siena són de finals del segle XII i principis del XIII. La pintura més antiga sobre taula amb data és la Benedicció del Redemptor del 1215, un frontal d'altar amb les característiques de la pintura romànico-bizantina. Al centre mostra el Redemptor beneint, envoltat d'una màndorla entre dos àngels amb alguns detalls en relleu obtinguts amb la tècnica de la pastilla en guix. La màndorla és una aurèola en forma d'ametlla, és a dir, un marc que envolta la totalitat d'una figura. Les màndorles sovint envolten les figures de Jesucrist i la Mare de Déu en la iconografia cristiana tradicional. Es distingeix d'un halo en el fet que envolta tot el cos i no només el cap. I la pastilla és un terme italià que significa pasta. És una decoració en baix relleu, normalment modelada en guix o plom blanc, aplicada per construir una superfície que després es pot daurar o pintar o deixar-la plana. Probablement, aquesta tècnica es va popularitzar després de l'arribada a Itàlia, a Venècia, d'icones metàl·liques saquejades a Constantinople el 1204. Als quatre cantons hi ha els símbols dels evangelistes. Als laterals hi ha sis pisos, tres a cada costat, a l'esquerra l'exaltació de la creu i a la dreta dues històries incompletes de Santa Helena i el martiri de dos sants, probablement Salvatore i Alessandro, patrons de l'Església. L'obra s'ha relacionat amb la Madonna dels ulls grossos del mestre de Tressa. Siena era una ciutat gibelina favorable a l'imperi que es va enfrontar als florentins i els va vèncer a Montaperti, com hem citat anteriorment. El 3 de setembre del 1260, els sienesos, dirigits pel podestà, l'alcalde Bonaguida Lucari, va fer un vot solemne davant de la Mare de Déu a l'altar major del Duomo per oferir la ciutat a canvi de protecció a la vigília de la batalla. La victòria es va atribuir a la Madonna dels Ulls Grossos. Probablement aquesta Madonna, atribuïda per Garrison al mestre de Tressa, la personalitat pictòrica més important de la primera meitat del segle XIII a Siena, és l'antiga imatge col·locada a l'altar major de la catedral a la qual els sienesos van fer l'ofrena de la ciutat dipositant les claus de la ciutat als peus de la seva imatge. L'autor ha rebut el nom convencional del mestre de Tressa a causa del lloc on es va trobar la seva Mare de Déu amb nen. Es diu que l'endemà al matí els que treballaven als camps miraven cap a la ciutat i veien una ombra com un mantell que s'estenia per les muralles de la ciutat.
van agenollar-se amb els ulls banyats de llàgrimes, d'agraïment, creient que era el mantell de la Mare de Déu que protegia la seva ciutat. La derrota dels florentins va segellar aquest vincle especial entre Siena i la Mare de Déu. Pel cap baix, durant un parell de segles, la meitat dels encàrrecs de pintures eren imatges de la Mare de Déu. El nom popular de la pintura no deriva dels ulls de la Mare de Déu, sinó dels arrodonits exvots que penjaven al seu voltant. S'ha demostrat que el plafó a l'antiguitat tenia unes dimensions més grans, reduïdes de mida per permetre que encaixés en algun altar posterior. El més probable és que fos en forma de frontal, amb algunes històries de la vida de Maria a banda i banda, semblants al Paliotto del Salvatore del mateix artista. És una representació de la majestat segons un esquema vinculat a l'art romànic. Maria està asseguda sobre un tron de fusta sense respatller, construït a partir de bandes superposades i que culmina amb el coixí cilíndric vermell. A la falda, Maria hi té el nen beneint, que sembla un petit filòsof antic vestit amb una toga i sostenint un rotlle típicament bizantí. Els seus halos i alguns detalls del tron estan embellits amb insercions en relleu a la pastilla imitant les icones metàl·liques. La figura central està lleugerament en relleu. Ja no té les gemmes de colors que l'adornaven i que ara han deixat espais buits, que la feien brillar com un objecte d'orfebreria. El nom de Madonna degli Occhi Grossi va ser adoptat molt posteriorment i només es troba dedicat a aquesta obra des del 1862. En el passat, però, ja havia servit per designar la Madonna del Voto de Dieci Salvi di Espeme, generant no poques confusions entre els historiadors de l'art, atès que sembla que fou la Madonna del Voto la que va substituir l'obra del mestre de Tresa a l'altar major de la catedral, presumiblement cap al 1280, i que al seu torn fou substituïda el 9 de juny del 1311 per la Maestà de Duccio. Després de la batalla de Montaperti, recordem-ho del 1260, es va promoure el 1262 la creació d'un nou altar a la catedral de Siena, el tercer tram del passadís esquerre, per a la qual es va realitzar aquesta Madonna. Algunes hipòtesis apunten que cap a finals del segle XIII va substituir a l'altar major a la Madonna dels Ulls Grossos. Al 1400, Francesco i Andrea Vanni li varen afegir una predel·la amb els esposoris de la Mare de Déu i una història de Sant Bonifaci. Per això, hom considera que aquesta Madonna, a partir del 1420, estava a l'altar de Sant Bonifaci. Era anomenada Madonna delle Grazie, per la seva fama com a obradora de miracles. Al 1455 es varen serrar les parts laterals i la predel·la i al 1630, en agraïment per la fi de la plaga, se li va anomenar Madonna del Voto. La imatge esdevingué objecte de gran veneració, tant que cap a mitjan segle XV, per iniciativa del municipi i amb finançament públic, es van construir una capella, la Capella delle Grazie. A la segona meitat del segle XVII, aquell espai fou enderrocat i el papa sienès Alessandro VII, de nom Fabio Chigi, va decidir construir la capella actual confiant les obres a Gian Lorenzo Bernini. És el santuari més important dedicat a la Mare de Déu de la ciutat. L'obra mestra de Duccio, La Maestà, inaugura el segle daurat de la pintura sienesa. Es va encarregar el 1308 i es va col·locar 3 anys després a l'altar major del Duomo. Quan Duccio va començar a executar la seva Maestà, ja tenia uns 50 anys i els nou havien governat Siena durant més de 20 anys. La seva Maestà, que havia d'adornar l'altar major del Duomo, formava part de l'ambiciós programa del municipi destinat a promoure i enfortir la identitat cívica de la ciutat. I esdevingué el resultat extraordinari de la llarga influència bizantina sobre la pintura italiana. Sembla probable que Duccio va ser instruït directament per un mestre bizantí.
Els elements gòtics francesos es van introduir en l'obra de Duccio cap a finals del segle XIII i és possible que els seus contactes amb Giovanni Pisano també l'inspiressin a viatjar a França. Sembla que el 1296 un tal duc de Siena s'hauria allotjat a París en un carrer on vivien diversos pintors. La influència francesa esdevingué un aspecte important de la cultura sienesa. Cal tenir present que la batalla de Montaperti s'havia celebrat com una victòria sobre l'emperador sobre el papa, els gibelins de Siena sobre els güelfs de Florència. No obstant això, les conseqüències a llarg termini es van mostrar desastroses per a la ciutat. Fins aleshores, els banquers sienesos tenien pràcticament el monopoli a tota Europa de tots els serveis financers papals, inclosa la col·lecció del denari de Sant Pere. Florència es va beneficiar ara de la gestió d'un nombre creixent d'assumptes papals. El 1269, els güelfs van prendre el poder a Siena i van concloure una aliança duradora amb Florència, el papa, a Roma llavors, a partir del 1309, a Avinyó, i especialment amb els francesos. Duccio i els seus successors van treballar en una república la decadència política i econòmica de la qual ja havia començat. A la Maestà ens sorprèn amb la immensitat del mantell de la Mare de Déu que omple el camp visual. La multitud de sants que l'envolten apareixen per comparació comprimits en un espai massa estret. El blau del vestit, tot i que subtilment modelat gràcies a una acumulació de capes de pintura sobre una capa transparent, es percep sobretot com una forma plana. Un blau de mitjanit infinitament profund, prou gran perquè l'espectador s'hi perdi. Aquest complex retaule de Duccio representava una tasca enorme per al mestre i els seus deixebles, com a mínim 3 anys de treball. Un contracte del 3 d'octubre del 1308 estableix que Duccio no havia d'acceptar ni rebre cap altre encàrrec fins que la pintura s'hagués executat i acabat. Un estudi recent suggereix que els panells es van pintar a poc i que no es van unir fins al final. La meitat de la quantitat assignada al retaule es va destinar a la fulla d'or, reservant-se una altra quantitat important per a l'estructura de fusta, el transport i les espelmes, i potser només una quarta part del total, 3.000 florins, als pigments i a la remuneració del treball. A mitjan 1311, el retaule ja estava a punt. El 9 de juny es va organitzar una processó que al migdia va transportar aquest objecte extremadament pesat des del taller de Duccio fins al Duomo. Amb aquesta nova grandiosa maestà, varen tornar a homenatjar la tasca protectora de la Mare de Déu a la qual estava dedicada la catedral. Pocs mesos després de la instal·lació de la maestà per Duccio a l'altar major del Duomo, el municipi de Siena va confiar a Simone Martini la realització d'un fresc del mateix tema per a la sala del Mappamondo del Palazzo Pubblico de Siena com a contrapartida a l'enorme pala de Duccio per a la catedral. Inspirada, però, en la de Duccio, l'artista la va completar el 1315 després de 3 anys de treball, pintada del 1312 al 1315 i retocada al 1321. L'obra està envoltada per un marc pintat amb elegants motius vegetals i 20 medallons, amb evangelistes, doctors de l'Església, alguns profetes, la benedicció de Crist i una figura de 2 caps que simbolitza l'antiga i la nova llei i, en els més petits, els escuts d'armes de Siena. La paret del fons de la sala, coneguda abans com a Sala del Concilio, està totalment coberta per aquest gran fresc que aplega un grup d'àngels, sants i apòstols amb la Mare de Déu i el nen al centre. El gran fresc, 970 x 763 centímetres, és una mena d'homenatge a la majestat de la catedral de Siena de Duccio, del qual pren l'ambientació. Maria i el nen al centre, asseguts en un tron, simetria dels sants a banda i banda, amb els protectors de la ciutat a primer pla. L'ús d'una font de llum única per a la representació del clar obscur
L'ús d'una perspectiva directa més que inversa i l'angle variable amb què es representen els personatges, postura frontal o de perfil, característiques aquestes darreres que el mateix Duccio havia après de Giotto. Fins i tot el realisme figuratiu i fins i tot les fisonomies de molts sants fan referència a l'obra de Duccio. S'hi palesen les influències bizantines, la maniera greca, ben visibles en l'absència de fons o en els nimbes daurats dels caps dels personatges. En els nimbes s'utilitzen profusament els daurats, de manera que la llum refracta des del gofrat, estampació en sec, i literalment sembla irradiar. Però al mateix temps s'observen certs detalls nous, com la pròpia disposició de les figures, dos semicercles que envolten la Mare de Déu, així com el suau moviment del pali que cobreix l'escena com si un vent dolç el gronxés. Els seus pals de suport es mostren en perspectiva, donant així una sensació de profunditat a la composició. Sota el dosser, una multitud de 30 persones amb ritmes especials i gestos animats. Situa els personatges en moviment de manera que s'apropen o s'allunyen del tron de la Mare de Déu, la qual ha abandonat el hieratisme bizantí i mostra una actitud pensativa i dolça, el que produeix un efecte de gran naturalitat. En aquesta obra, Simone es diferencia de manera decisiva de la seva pintura anterior. La Madonna és més austera, aristocràticament distant i no mira l'espectador. Totes les cares tenen un realisme mai vist, des de la de Maria fins a la dels sants ancians. Els halos estan fets en relleu amb la novetat de la punzonatura, estampació de motius de relleu amb la pressió de punxons, que fan referència a l'orfebreria sienesa del segle XIV, un dels camps artístics més propers a la cultura gòtica francesa de l'època. El tron es resol amb les característiques del gòtic radiant i també el dosser cerimonial fa referència a un gust cortès de sabor transalpí. La gamma de colors de Simone, fascinat pels esmalts i l'orfebreria de més enllà dels Alps, és més àmplia i dotada de veladures i transicions més suaus. Totalment absent en Simone és l'horror vacui, que caracteritza la Duchesca Madonna. A la majestat del Palau Públic també hi trobem grans porcions de cel blau. El caràcter de les dues majestats també és diferent. La de Duccio és eminentment religiosa. La de Simone està carregada de significació moral i cívica per encàrrec del govern dels nou. La representació de la Mare de Déu com maestà adquireix a la paret de la sala del Mapamondo una entonació completament nova en comparació amb la de Duccio. Hi ha un compromís conscient de Simone amb la tendència gòtica que s'havia difós a través de miniatures, orfebres, petites pintures i escultures, una cultura figurativa que els argenters sienesos ja havien adoptat. A l'obra de Simone, aquesta tendència queda clarament demostrada pel tron daurat i festonat, així com en la cal·ligrafia elegant del mantell rebatejat de la Mare de Déu o del baldaquí de seda, que constitueixen una referència que l'artista havia tingut contactes directes amb l'art francès. A més d'aquesta influència, sembla que Simone també va reflexionar sobre les novetats de Giotto en la representació de l'espai. Ho podem veure, sobretot, en la dislocació de les figures al voltant del tron, perquè aquestes semblen ocupar un espai en profunditat i han transgredit l'ordre de simetria que caracteritzava la maestà de Duccio. I com a punt final d'aquesta evolució, arribem a l'Anunciació de Simone Martini. L'última obra del període sienès de Simone Martini és aquesta refinada Anunciació entre els sants Anzano i Margarida, realitzada juntament amb el seu cunyat Lippo Memmi el 1333 per a un dels quatre altars del creuer de la Catedral de Siena. L'obra es considera un dels millors exemples de pintura gòtica sienesa, caracteritzada per la meravellosa elegància tant de la línia com del color. Per què 18 anys més tard de pintar la Maestà, Simone Martini pinta una Anunciació que palesa un retrocés respecte del naturalisme i el racionalisme de la Maestà del Palazzo Pubblico?
Observem el caràcter ponderat de les figures i les robes de la Maestà i com contrasta amb les línies nervioses i febrils de les figures de l'Anunciació, particularment amb l'escorç quasi impossible del cos de la Mare de Déu. Recordem que l'escorç és una paraula de l'italià escorciare, escorçar, reduir. És una forma de realitzar una figura la qual en realitat es trobaria disposada obliquament al pla en què ha estat representada. Aquesta execució, la de l'escorç, exigeix un gran domini de les lleis de la perspectiva. Un exemple molt conegut de figura en escorç és el Crist mort de Mantegna. Des d'un punt de vista estilístic, s'ha explicat dient que l'Anunciació va ser pintada com si fos una extensió narrativa de la Maestà de Duccio que estava a l'altar major. A Simone Martini va decidir imitar l'estil de les pintures antigues, s'havia format al taller de Duccio i havia pintat certes parts de la Maestà, per tal que la seva obra no trenqués la unitat del programa decoratiu de la catedral. Encara que tant en el fresc com en la pintura sobre taula, les cares presenten la mateixa severa estructura oval, el conjunt de l'organització especial de l'Anunciació sembla indicar un retrocés respecte del racionalisme de les primeres obres de Simone a Siena. Per això fa servir fons daurats i figures allargades, les voravies de les robes de les quals creen un disseny superficial sinuós bastant independent dels cossos que hi ha sota. Però l'explicació estilística és suficient? Ubicada a la catedral de Siena, a l'altar de Sant Ansano, a l'esquerra de la Maestà de Duccio, evita deliberadament representar un espai profund o un entorn plausible. El fons daurat descobreix un buit escenogràfic entre les dues figures i esculpeix una forma extraordinàriament expressiva de l'espatlla de la Mare de Déu. L'àngel es representa a mida natural, però gairebé immaterial pel damàs blanc i daurat esvaït, els tons blavosos del qual li donen una brillantor irreal. De la seva boca mig oberta surten les paraules «Ave Maria plena de gràcia», que estan inscrites en relleu en una línia diagonal dirigida cap a la Mare de Déu. Però el que interessa a Simone aquí no és tant la salutació angèlica com la reacció de Maria, que està sorprenentment i profundament centrada en la por. Quan l'àngel irradia i sembla flotar, amb el mantell remolinat darrere seu, la Mare de Déu s'encongeix, s'arrauleix literalment. Si d'una banda es fa ressò de la Maestà de Duccio, d'una altra plasma una mena de ruptura, ja que la icona immòbil de la Mare de Déu es transforma en una història. La deïtat hieràtica, de sobte, és sacsejada en una acció dramàtica. Aquesta és una de les obres més properes al gòtic francès i als seus refinaments. Tota la imatge es desenvolupa en un joc refinat de línies sinuoses, malgrat el suggeriment especial confiat al tron col·locat obliquament. La Mare de Déu es retreu, cenyint-se el mantell en una postura que es troba entre la temorosa castetat i la reticència altiva. L'àngel té un moviment esvel, centrat en el missatge que fa arribar a la Verge. Més enllà de la bellesa de la introspecció psicològica dels dos personatges, la taula està adornada amb detalls d'una bellesa poc freqüent, com el gerro daurat i els lliris que envaeixen el centre de l'escena, les branques d'olivera que porta l'àngel a la mà i que corona el seu cap, el patró escocès a quadres del mantell ondulant de l'àngel, les plomes de pau a les ales, el volant gòtic del mantell de l'àngel i la vora daurada del de la Mare de Déu. L'espai no es desenvolupa en profunditat, sinó com si estigués comprimit en la tercera dimensió. Un espai al·ludit que és un element nou del llenguatge d'aquest artista que desenvoluparà encara més marcadament en les obres posteriors. Una obra d'aquest tipus no té models contemporanis a Itàlia, però s'ha de comparar amb els manuscrits il·luminats per a la cort francesa o amb les pintures més imaginatives produïdes a Alemanya o Anglaterra. Aquesta manera del nord d'Europa va obrir el camí a Simone per a formar part del seguici de pintors italians a la cort papal d'Avinyó,
on hi havia altres italians, però no florentins, ja que la monumentalitat clàssica de l'escola de Giotto no va trobar consens en la gòtica societat francesa. De fet, uns anys més tard, entre 1335 i 1336, Simone va deixar la seva Siena natal per la cort papal d'Avinyó. Entrem ara a la descripció o anàlisi iconogràfica. Un model típic de com se solen comentar i interpretar les obres d'art ens l'ofereix Gombrich en la seva Història de l'art. Així descriu aquesta anunciació. Va ser particularment a Siena, una altra ciutat de la Toscana i gran rival de Florència, on el gust i la moda d'aquests artistes del nord va causar una profunda impressió. Els pintors de Siena no havien trencat amb l'antiga tradició bizantina d'una manera tan abrupta i revolucionària com Giotto a Florència. El mestre sienès més gran de la generació de Giotto, Duccio, havia intentat amb èxit insuflar nova vida a les antigues formes bizantines en comptes de descartar-les del tot. El retaule d'altar va ser fet per dos mestres joves d'aquesta escola, Simone Martini i Lippo Memmi, i demostra fins a quin punt l'art sienès havia assimilat els ideals i l'atmosfera general del segle XIV. La pintura representa l'Anunciació, el moment en què l'arcàngel Gabriel arriba del cel per saludar la Verge i podem llegir-hi les paraules que li surten de la boca. Ave Maria, gràcia plena. A la mà esquerra sosté una branca d'olivera, símbol de la pau. Té la mà dreta aixecada com si estigués a punt de parlar. La Verge llegeix i l'aparició de l'àngel l'agafa per sorpresa. S'encongeix amb un moviment de respecte i humilitat mentre gira la mirada cap al missatger del cel. Entre els dos hi ha una gerra amb iris blancs, símbol de virginitat, i a dalt, a l'arc apuntat central, hi veiem el colom, símbol de l'Esperit Sant, envoltat per querubins de quatre ales. Aquests mestres compartien la predilecció dels artistes francesos i anglesos per les formes delicades i l'aire líric. Els agradaven les corbes suaus de la roba i la gràcia subtil dels cossos prims. Tota la pintura, en realitat, sembla l'obra preciosa d'un orfebre, amb les figures destacades sobre un fons daurat i distribuïdes amb tanta habilitat que formen un model admirable. És impossible no meravellar-se de la manera com l'arc apuntat de l'esquerra enmarca les ales de l'àngel i com la figura de la Verge es fa enrere per quedar sota l'aixopluc de l'arc apuntat de la dreta, mentre l'espai buit sota l'arc del mig és ocupat per la gerra i el colom a la part de dalt. Els pintors havien après de la tradició medieval l'art de distribuir figures dins d'un marc. Ja hem tingut ocasió d'admirar com els artistes medievals col·locaven els símbols de les històries sagrades per aconseguir una distribució satisfactòria, però sabem que ho feien ignorant la forma real i la proporció de les coses i oblidant-se totalment de l'espai. Els artistes sienesos ja no treballaven així. Potser les seves figures, amb els ulls esbiaixats i les boques corbades, ens poden semblar una mica estranyes, però només cal que observem uns quants detalls per a veure que no havien perdut de vista els descobriments de Giotto. La gerra és una gerra de debò sobre un terra de pedra real i podem dir exactament a quina distància es troba de l'àngel i de la Verge. El banc on seu la Verge és un banc de veritat que espera en profunditat i el llibre que té a la mà no és només el símbol d'un llibre, sinó que és un missal real, amb la llum que li cau a sobre i l'ombra entre les pàgines, un missal que l'artista devia haver observat en el seu estudi. Observem que en aquesta descripció tot el pes de la interpretació gira al voltant de l'autor, dels seus gustos, de les seves habilitats. Davant d'aquesta pintura, sovint es comenta des d'una perspectiva formalista com Simone Martini ha sabut conjugar la tradició bizantina amb les novetats del gòtic que arribaven de França, elaborant un art preciosista en el qual els sumptuosos colors i les formes suaus i delicades
produeixen una pintura amb un extraordinari sentit decoratiu i aristocràtic. Hom afirma que Simone Martini té una predilecció pel detall, declara inspiració miniaturista per les formes i perfils ondulants que determinen un ritme curvilini en la composició, per la riquesa del colorit i els tons daurats i per la idealització dels rostres amb els ulls ovalats i ametllats. Com a màxim exponent de l'escola de Siena, manifesta un fervor pel color vibrant i el valor de la línia que participa de l'esperit medieval d'idealització de les formes i poetització del tema sagrat. Aquesta obra està realitzada sota la influència del gòtic francès. L'artista havia treballat a Nàpols per a Robert d'Anjou i més tard per a la cort papal d'Avinyó. Mirem ara una altra descripció de caràcter formalista, de tipus bàsicament estilístic. La figura de la Verge és eloqüent en relació amb el buit receptiu que deixa amb el seu moviment de recolliment. A mesura que el fons daurat es va incorporant a la narració, el seu color, més fosc que la fusta del tron, les flors de lis i la pell de Graviel s'integren en la composició cromàtica. Els corals, els castanys i els vermells, reminiscències de les parets de maons de Siena quan reflecteixen la brillantor vermellosa de la posta de sol al cim de la muntanya, semblen metamorfosi de l'or. Els verds i blaus foscos els complementen i el blanc destaca immaculat i virginal. La resplendor de l'or i del color és una metàfora apta per a l'anunciació de la Mare de Déu, com la descrivia Jacobo de Voragine. El poder de l'Altíssim va caure sobre ella mentre la llum incorpòria de la divinitat esdevingué cos humà en ella, el que la va fer capaç de portar a Déu. Els halos no destaquen en forma de discos, sinó que estan envoltats per una resplendor de fins raigs que descriuen un esclat de llum. Més subtil encara és la manera en què aquest resplendor se situa en l'espai. Els raigs de l'aurèola de la Verge creuen davant del drap col·locat sobre el costat esquerre del tron i trenca el seu contorn just com ho faria un brillant feix de llum. La distància entre el fons daurat i el tron, entre el tron i el cap de la Mare de Déu, es manifesten i el nimbe i el camp d'or, encara que units materialment, queden diferenciats en l'espai. Anem ara a veure com la descriu una visió enciclopèdica com la que es dona, per exemple, a la Wikipedia. Observem com l'escena central mostra amb esquerra l'àngel acabat d'aterrar, amb la capa encara aletejant en un elegant arabesc i les ales d'una finíssima trama de plomes daurades encara desplegades. La Mare de Déu, asseguda en un tron d'especialitat incerta, una mica en perspectiva i una mica en axonometria, és sorpresa durant la lectura. El llibre és també una crida contra els adversaris de les profecies de les Sagrades Escriptures i, instintivament, té un gest de rudesa, tancant-se la capa amb la mà i encongint-se d'espatlles a mig camí entre l'espantadissa castedat i l'altiva escarperia. La seva expressió, amb la boca estreta i els ulls subtils, és d'extraordinària gràcia aristocràtica, però també una mica alterada. La seva roba és composta amb trams rítmics que tenen la finesa d'un arabesc i que desmaterialitzen el cos, convertint-lo en una pura línia decorativa. Les cames estan de fet aplanades, amb prou feines intuïbles per la tendència nerviosa de la vora de la roba. Els sants, d'altra banda, tenen la mateixa fisonomia, deguda a l'ús de models per obtenir la forma de les figures sense cap interès en la representació individual. L'àngel Graviel apareix a la part esquerra del plafó central. De la seva boca surten les paraules daurades que apareixen en l'Evangeli de Sant Lluc. Ave Maria, gràcia plena, Dominus tecum. Completa l'escena un paviment de marbre clapejat, especialment incoherent amb les dels plafons laterals, en el centre del qual es troba una gerra daurada amb alguns lliris, flor mariana, símbol de puresa i virginitat. A la part superior, el colom de l'Esprit Sant, envoltat per querubins. Al fons és una enlluernadora extensió d'or, que dona a l'escena una aparença abstracta, però també extraordinàriament espiritual.
Tot ressalta més principalment pels daurats dels vestits i d'altres detalls, segons tècniques que sembla que Simone hagués inventat just per a aquesta obra. Essencialment, es tracta de pintar sobre el pa d'or, sigui estenent cal·ligràficament el color i amb veladures per deixar a la vista l'or de sota, visible en les ales de l'àngel, o sigui ratllant successivament el color per crear motius adomassats com en el vestit de l'àngel. A tot plegat, s'hi pot afegir la rica mandrinada, l'elaboració amb el burí i amb el cisell de detalls com les aurèoles o les vores dels vestits, que creen una superfície pictòrica extremadament preciosa i de molta qualitat. Hem parlat de veladures, recordem que consisteixen en capes molt primes de pintura, de manera que es transparenti la capa inferior i així el color que es veu és el resultat de la barreja del color inferior més el de la veladura. Per realitzar una veladura cal que la capa inferior estigui perfectament seca. Passem ara a les diverses lectures i interpretacions. Ens hem estès molt en aspectes formals perquè ens interessa saber a què responen, què codifiquen i què signifiquen. Simone Martini és l'amic de Petrarca, del Petrarca que prefereix l'aristocràcia i la cort i en política el tirà. Del Petrarca que admira la vida del camp i la naturalesa, però que considera els camperols com els més inferiors dels éssers humans. Del Petrarca que, imbuït del sentiment aristocràtic feudal i d'estoïcisme romà, predicava un retorn a l'economia estàtica, a la vida agrícola dels camperols romans, per tal que els pocs elegits poguessin dedicar-se a la contemplació. Simone Martini és un dels pintors de la cort de Nàpols i les corts papals de Benet XII i Climent VI, papes d'Avinyó. Codifica, doncs, el món transcendent, l'Anunciació, amb paràmetres d'elegància, de refinament, de lirisme aristocràtics, unificant la imatge que volen donar les corts amb la que sol associar-se amb la divinitat. El seu misticisme no és més que justificació del poder de la reialesa i de l'aristocràcia. Sovint, hom sol fer del quadre de Martini o bé una lectura exclusivament pictòrica o bé exclusivament semiòtica, sense inscriure'l en les seves condicions de producció i sentit. Cal recordar breument que la revolució feudal del segle XI fou en el fons un pacte, fedus vol dir pacte, entre noblesa i església per apropiar-se de l'excedent dels pagesos i evitar al mateix temps una revolta des de baix. Era una de les funcions de la pau i treva de Déu. És fàcil imaginar-se, doncs, que l'església dels segles XI i XII actuava com un senyor feudal. Bisbes i abats esdevingueren senyors i actuaven com a tals. Eren vassalls d'altres senyors i tenien al seu torn vassalls. Cobraven impostos, entre els quals el delme. Declaraven la guerra i signaven la pau. Pactaven i s'aliaven amb reis i prínceps, etc. Quatre tipus de problemes destaquen en el context eclesiàstic. El primer, el nicolaïsme, pràctica d'amistançament del clergat, és a dir, acceptació que els sacerdots poden casar-se. Segon, la simonia, compravenda de càrrecs i dominis eclesiàstics, sacraments, relíquies. Tercer, la investidura laica, nomenament de càrrecs eclesiàstics, d'arquebisbe, de bisbe, per part dels poders seculars. I quart, la lluita contra les heretgies, els càtars, les bruixes, els homosexuals. Per a això es va crear la Inquisició, que, de fet, són diverses institucions amb diferents noms, episcopal, papal, espanyola, romana, que van actuar en èpoques i àmbits territorials diferents. La Inquisició papal fou creada per Innocenci III al 1215 per lluitar contra els qui suposaven el poder absolut de l'Església. Al 1252, el papa Innocenci IV va autoritzar la tortura per fer confessar el processat. Va existir fins al 1321. El 1542 es va crear la Inquisició romana, la que va jutjar a Galileu, que va perdurar fins al 1965. És en aquest context on hem de situar l'aparició d'un seguit de moviments reformistes, d'ordes religiosos, de confraries laiques,
que optaven per l'austeritat i el retorn al text evangèlic, així com el que es coneix com a reforma gregoriana, erròniament atribuïda al papa Gregori VII, atès que ja havia començat el papa Lleó IX, la finalitat de la qual va ser bàsicament política: reafirmar el poder de l'Església proclamant que el papa està per damunt de qualsevol altra autoritat, sigui l'emperador, el rei, un príncep, i que, per tant, ningú pot jutjar-lo, només Déu, i és infal·lible en qüestions dogmàtiques i morals. La primera mesura que va prendre el papa Gregori VII, en ser nomenat, va ser la prescripció del celibat eclesiàstic mitjançant la prohibició del matrimoni dels sacerdots. La no acceptació de la primacia romana pel patriarca de Constantinople va dur al cisma d'Orient i Occident al 1054, i el contingut del Dictatus Papae, 27 declaracions publicades al 1075, que recull gran part dels principis de la reforma gregoriana, està a la base de la querella de les investidures, la guerra entre el papa i l'emperador del Sacre Imperi Romano-Germànic pel suprem poder polític d'Europa. A partir de la reforma gregoriana i amb la imposició del matrimoni monògam indissoluble, comença a gestar-se al si de l'Església un dispositiu de feminització destinat a promoure la domesticació i subordinació de les dones. Un dels instruments per assolir-ho foren els ordes mendicants. S'enfrontaren a tots els moviments considerats herètics, com els càtars i albigesos. Les dones foren desposseïdes dels seus poders i sabers i excloses de l'esfera pública, i foren recloses a l'esfera privada, la maternitat i la casa. I en aquest context, quin paper hi juga el tema de l'Anunciació? El tema de l'Anunciació és, sens dubte, un dels més representats en l'art cristià. Des de la seva aparició a les catacumbes del segle II i III, ha ocupat un lloc preferent en totes les èpoques, en tots els llocs i en tots els camps de l'activitat artística. Des del segle V a Orient i des del VI a Roma, se celebrava el 25 de març la festa de l'Anunciació, exactament 9 mesos abans de Nadal, que és quan se celebra el naixement de Jesús. D'acord amb una antiga tradició, el 25 de març seria també la data de la creació del primer home i la de la crucifixió de Crist. Aquest joc de coincidències artificials encantava els teòlegs. El culte, estès per ordres religiosos com els servites o els franciscans, va portar, sobretot a Itàlia, a la consagració de temples dedicats a l'esdeveniment, les anomenades anunciates, i al culte de la Mare de Déu, de la Bona Nova o de l'Expectació. Fins i tot, l'Anunciació es va convertir en festa patronal per a alguns gremis com els ceramistes, pel gerro de majòlica amb lliris que sol aparèixer en l'escena. Només les nativitats i adoració dels mags poden, en períodes com el medieval, competir amb les anunciacions amb freqüència d'aparició. La riquesa de la iconografia de l'Anunciació es deu no només a la seva importància doctrinària en l'economia de la salvació, sinó al culte que li ha professat l'Església. L'Anunciació no és simplement un episodi de la llegenda de la Mare de Déu. Amb ella arriba la plenitud dels temps, és el moment culminant de la vida de Maria, però també el començament de la missió de Crist a la Terra, ja que, des del mateix moment en què Maria dona el seu assentiment a les paraules de l'àngel, l'encarnació es materialitza i té lloc la concepció virginal. Et verbum caro factum est, i el verb es feu carn. Els pagesos veien en l'Anunciació la festa de la fecunditat. Aquest dia, la terra s'obre per rebre la llavor com la Mare de Déu per concebre el Redemptor. És el moment propici per cavar el primer sol, sembrar o plantar. Des del punt de vista artístic, la seva senzillesa compositiva, només l'Àngel i Maria són imprescindibles, el converteix en un tema adequat per a la seva utilització en portes, arcs triomfals o ales de retaule, mentre el seu caràcter intimista el fa també apropiat per a les imatges de devoció privades. Existeix sempre una dissimetria
provocada per la desigual importància i dinamisme dels personatges que sol resoldre's situant a Maria i a l'Àngel en espais diferents i, en molts casos, creant en realitat dues escenes diferents, cada una amb el seu propi ordre intern. Aquesta disposició ha estat interpretada com una al·lusió que la presència de l'Àngel davant de Maria es concebés d'una manera més espiritual o mental que física. Els dos personatges difereixen també pel seu paper. L'Àngel, que transmet el missatge de vi, és actiu. La Mare de Déu, que el rep, és passiva. La seva reacció, que no es tradueix en un consentiment total i immediat, sinó en una vacil·lació i un replegament, és molt dèbil. De tot plegat, en resulta una dissimetria inherent al tema. Les dues figures són desigualment expansives. L'Àngel, de grans ales desplegades, exigeix més espai que la Mare de Déu atemorida. Aquesta dualitat de l'espai està subratllada per la il·luminació. L'Àngel sempre està del costat de la llum, mentre que la Mare de Déu roman a l'ombra. L'episodi apareix narrat només en un dels evangelis canònics, el Lluc, a capítol 1, versets 26 al 38. Però la imaginació dels apòcrifs i de la literatura posterior inspirada per ells va suplir les mancances del relat canònic aportant una sèrie de dades sobre les circumstàncies en les quals hauria tingut lloc l'esdeveniment. Fonamentalment, el protoevangeli de Jaume i el llibre de la Nativitat de Maria. També aporten novetats l'Evangeli del pseudo Mateu i l'Evangeli armeni de la infantesa. Són molt nombrosos els textos inspirats en el relat dels apòcrifs. Per la seva influència en l'art, mereixen destacar-se el Speculum Historiale de Vincent de Beauvais, del segle XIII, la Llegenda Àurea de Jacobo de Voragine, cap al 1260, i una mica més tard, les Meditaciones Vitae Christi, atribuïdes a Sant Bonaventura, cap al 1300, i la Vita Christi de Ludolf de Saxònia, de mitjan segle XIV. En el terreny iconogràfic s'han assenyalat dues variants principals, una fórmula d'origen grec en la que Maria apareix asseguda i una altra siriana en la qual la Mare de Déu s'aixeca davant la presència del missatger celestial. A aquests dos tipus principals cabria afegir-ne dos més, un tercer, en el que Maria apareix agenollada, tal i com se la descriu en l'apòcrif del pseudo Mateu, que a partir del segle XIII es farà molt freqüent com a recurs per enfatitzar la humilitat de Maria. Així la representa Giotto a la capella Scrovegni de Pàdua. I un quart, en el qual és l'àngel el que s'agenolla. L'àngel agenollat apareix ja al segle XII en el romànic castellà en el relleu de l'Anunciació del claustre de Silos i en el timpà de Gredilla de Sedano a Burgos. I el seu origen sembla que cal buscar-lo en el costum feudal d'agenollar-se davant del Senyor com a gest de submissió o com un reflex de la litúrgia que prescrivia agenollar-se en el moment de recitar el Et homo factus est del credo. Al nucli bàsic de l'escena, Maria i l'Àngel, poden afegir-s'hi altres personatges, uns més freqüents, com l'Esperit Sant en forma de paloma o Déu Pare, sol o envoltat de cors angèlics. L'Esperit Sant en ocasions apareix situat sobre el cap de la Mare de Déu, fent visibles les paraules de l'Evangeli «L'Esperit Sant vindrà sobre tu i la virtut de l'Altíssim et cobrirà amb la seva ombra», Lluc 1:35, encara que és més freqüent representar-lo descendint cap a l'orella de Maria amb referència a la doctrina de la Concepció per Aurem, plantejada en els apòcrifs, Evangeli armeni de la infantesa, i adoptada per bona part de la tradició patrística des del segle IV. El verb, Crist, hauria penetrat a Maria a través de l'orella, al mateix temps que el missatge de l'àngel. Això plantejava el problema que el nen tindria només un origen diví i, per tant, no seria humà. S'argumentava afirmant que, de la mateixa manera que el dimoni, a través de la persuasió, parlant a l'orella d'Eva, va introduir el pecat al món, també a través de l'orella va entrar Jesús a Maria, la nova Eva, que esborra el pecat de la seva antecessora. Aquesta segona concepció, la concepció per úterum, solucionava el problema de la doble naturalesa de Crist, concebut per l'Esperit Sant, però engendrat per una dona.
La figura de Déu Pare es mostra sovint en l'època baixmedieval, sol representar-se el revestit amb atributs pontificals, la tiara i imperials, un sceptre, la bola, que simbolitzen el poder de Déu a través de la seva encarnació en les màximes autoritats temporal i espiritual. La iconografia té probablement el seu origen en el teatre religiós, ja que així era com apareixien caracteritzats els actors que representaven el paper de Déu en els misteris. Pel que fa a l'ambientació de l'escena, poden assenyalar-se tres variants principals. La més antiga situa els personatges en un exterior amb un fons d'arquitectures que al·ludeixen a la ciutat de Natzaret o a la Jerusalem celestial. És la solució més freqüent en l'art paleocristià i bizantí que donarà lloc més tard a Itàlia a l'ambientació de pòrtic molt popular en el 400. Una segona consisteix a situar l'esdeveniment en un interior domèstic, suposant, com els apòcrifs, que la salutació s'hauria produït a la casa de Maria. Aquesta solució és habitual en l'art flamenc des del segle XIV. I un tercer tipus, freqüent en l'art francès, presenta l'escena a l'interior d'un temple. L'església és un símbol de Maria, però també una referència a la Basílica de l'Anunciació, aixecada per Santa Helena sobre la casa en la qual, segons la tradició, havia tingut lloc la salutació angèlica. A més dels personatges que intervenen en l'esdeveniment, els artistes medievals van integrar a l'escena tota una sèrie d'objectes simbòlics, alguns dels quals van acabar per fer-se pràcticament imprescindibles. Citem els més importants. Primer, el gerro amb assutzenes, que generalment s'interpreta com una al·lusió a la puresa de Maria, però potser es tractaria d'una referència a la primavera, l'estació de l'any en la qual hauria tingut lloc l'esdeveniment. Com afirma Sant Bernat, l'Anunciació es va produir en el temps de les flors. Segon, el llibre que Maria sol estar llegint, que fa al·lusió a una creença estesa que suposava que Maria es trobava llegint la profecia d'Isaïes sobre el Salvador, Isaïes 7:14, en el moment de rebre la vista de l'àngel. El llibre seria també un atribut de la saviesa de la Mare de Déu. Tercer, la finestra per la qual penetren els raigs divins, que il·lustra la popular metàfora medieval de la llum que travessa el vidre sense trencar-lo com a símil de la concepció virginal. Quart, el llit de la Mare de Déu, que apareix en ocasions al fons de l'escena, que apareix en l'art al segle XIV, però s'inspira en una alegoria d'Ivo de Chartres del segle XII en un comentari al Salm 19, versets 4-6. Diu: el cel parla de la glòria de Déu, l'estelada anuncia l'obra de les seves mans. Ha posat dalt del cel un pavelló per al sol, i el sol en surt com un espòs de la cambra. Tots aquests elements no són simples notacions ambientals, sinó símbols destinats a il·lustrar determinats aspectes de la condició de Maria o de la naturalesa del misteri, de l'encarnació i la seva finalitat. L'emblema del lliri té en la iconografia cristiana la mateixa importància que el lotus en l'art búdic de l'Índia. La seva blancor de neu immaculada, les seves flors asexuades, sense estams, el feren elegir com a símbol de la puresa i més especialment de la virginitat de Maria, a qui Sant Bernat anomena inviolabile castitatis lilium, lliri inviolable de castetat. La tija sovint acaba en tres flors que simbolitzen la triple virginitat de Maria abans, durant i després del part, tal com ho explica un vitrall del segle XVI a l'església de Saint Nicolas de Port a Lorena, Virgo antepartum, imparto, postpartum. Però en l'escena de l'Anunciació, el lliri només té una flor oberta, la que simbolitza la virginitat abans de la concepció. Les altres dues estan encara en botó. En un alabastre anglès del segle XIV, el lliri que separa la Mare de Déu de l'àngel està convertit en fusta de la creu. Crist, amb braços del seu pare, està clavat sobre la tija del lliri. A partir del segle XIV, el lliri reemplaça el sceptre en la mà de l'àngel. Aquesta substitució es va realitzar a Florència, la ciutat del lliri vermell. En l'Anunciació de Fra Filippo Lippi,
L'àngel no només té un lliri a la mà, sinó que a més l'ofereix a la Mare de Déu en un gest semblant a una declaració d'amor. I, amb aquest homenatge, li consagra un esbot al propi cor de Florència. Aquest simbolisme no podia agradar a Siena, enemiga de Florència, que es vanagloriava de ser la ciutat de la Mare de Déu. Per això, a les Anunciacions de Siena, la tija del lliri es reemplaça per una branca d'olivera. A partir de la reforma gregoriana, i més específicament durant els segles XII i XIII, en íntima relació amb la imposició pels canonistes del matrimoni monogàmic insoluble, es va començar a gestar-se entre els doctors de l'Església el dispositiu de feminització destinat a promoure la domesticació i subordinació de les dones. En nom d'una major proximitat de les dones al món diabòlic, l'Església institucional les va expulsar de les universitats i dels gremis, és a dir, del món professional, per assignar-los com a tasca prioritària la maternitat i el tenir cura de la casa. Aquest dispositiu de subordinació de les dones va ser posat a punt sobretot pels ordes mendicants, que s'enfrontaren a les doctrines i pràctiques de tot un seguit de moviments que foren classificats com herètics, especialment els càtars i els albigesos. Com podem mostrar aquest procés de despossessió dels poders i sabers de les dones mitjançant l'art? L'art, i en particular l'Anunciació, l'encontre entre una imatge femenina, Maria, i una masculina, Gabriel, fou un instrument per a la formació del dispositiu de sexualitat, com diu Foucault, i del dispositiu de feminització. Per què és important l'Anunciació? Perquè es tracta d'una interacció, una transacció entre Gabriel, li anuncia que ha estat elegida per a ser Mare de Déu, i Maria, que se sent obligada a manifestar la seva acceptació de participar en el pla diví. I aquest diàleg esdevé el misteri fundador de la fe cristiana. Crist, com a home, ha de ser fill d'una dona. Crist, com a Déu, ha de tenir un pare diví. I com representar visualment aquest misteri? Per què els pintors elegeixen determinats moments de l'Anunciació? L'Anunciació és la representació d'una interacció decisiva pels creients cristians, atès que la Mare de Déu encarna la imatge arquetípica de la dona perfecta que és la Mare de Déu. En oposició a ella es troben les dones dolentes, les dones maldites i pecadores, com les bruixes, fetilleres, alcavotes, dones vagants i lladres. És a dir, les dones de les classes populars que fruïen d'un cert grau d'autonomia i que, per tant, havien de ser castigades. En aquesta representació idealitzada del que és femení, es deixa sentir el pes del dispositiu de feminització, de tal manera que en les anunciacions es posen al descobert els diversos codis que en diferents moments històrics varen servir per imposar relacions desequilibrades entre els sexes. Ens plantegem, doncs, com i per què es va passar de la representació de la majestà, és a dir, la Mare de Déu asseguda al tron com a Mare de Déu, a la imatge de l'Anunciació. En altres paraules, per què a partir del 300 sovinteja la imatge de l'Anunciació? D'un total de 349 anunciacions que abasten del segle II al segle XX, la seva distribució seria aproximadament la següent. En el segle XI, un 0,8%, se n'han trobat 3. En el segle XII, el 2,2%, n'hem trobat 8. En el segle XIII, un 4%. En el segle XIV, el 9,4%. En el segle XV, el 41%. En el XVI, un 21,5%. En el XVII, un 13,5%. I en el XVIII, un 2,8%. Observem com, en relació a l'antiguitat, en el segle XIV, el 300, es dona un fort increment en la representació de l'Anunciació que assolirà el seu màxim amb diferència durant el 400. Quatre són les hipòtesis amb les que podem treballar. Primera, la representació de la majestat està vinculada a l'imperi, gibelins, la de l'Anunciació a la burgesia dominant a les ciutats, els güelfs. Segona, davant del poder de la burgesia, l'Església i la noblesa, a través dels ordes mendicants,
convertiren l'Anunciació en l'expressió de la seva aliança amb el poble. Fundació de capelles a les esglésies, finançament de retaules... La noblesa i l'església fan servir un imaginari visual més líric, dolç, humà, proper, per tal d'atreure el seu favor a les classes populars. Tercera, la creixent centralització i jerarquització de l'església es va voler compensar amb una imatge més propera als fidels. Crist es fa home per mediació de Maria. I quarta, Maria es representarà en una actitud que ressalta els valors que la nova burgesia i el matrimoni monògam instaurat per l'Església atribueix a la dona en el marc de la família: castedat, humilitat, modèstia i laboriositat domèstica. Com el tema de l'Anunciació pot reflectir aquesta ideologia en imatges de les classes dominants? Partim del text de l'Evangeli on es descriu l'escena de l'Anunciació. Llegim. El sisè mes, Déu envia l'àngel Gabriel en un poble de Galilea anomenat Natzaret a una noia verge unida per acord matrimonial amb un home que es deia Josep i era descendent de David. La noia es deia Maria. L'àngel entrà a trobar-la i li digué: «Déu te guard, plena de la gràcia del Senyor, ell és amb tu». Ella es va turbar en sentir aquestes paraules i pensava per què li saludava així. L'àngel li digué: «No tinguis por, Maria. Déu t'ha concedit la seva gràcia. Tindràs un fill i li posaràs el nom de Jesús. Serà gran i l'anomenaran fill de l'Altíssim. El Senyor Déu li donarà el tron de David, el seu pare. Regnarà per sempre sobre el poble de Jacob i el seu regnat no tindrà fi». Maria preguntà a l'àngel: «Com podria ser això si jo sóc verge?» L'àngel li respongué: «L'Esperit Sant vindrà sobre teu i el poder de l'Altíssim et cobrirà amb la seva ombra. Per això el fruit que naixerà serà sant i l'anomenaran fill de Déu». També Elisabet, la teva parenta, ha concebut un fill a les seves velleses. Ella, que era tinguda per estèril, ja es troba al sisè mes, perquè per a Déu no hi ha res impossible. Maria va dir: «Soc l'esclava del Senyor, que es compleixin en mi les teves paraules». I l'àngel es va retirar. Seguint a Michel Baixandal i la seva anàlisi de la visualització de les històries sagrades, cinc són les condicions espirituals i mentals que mostra Maria en aquest passatge. Primera, conturbatio, turbació, correspon a la salutació de l'àngel. Ella es va turbar en sentir aquestes paraules. Segona, cogitatio, reflexió. Examina què significa aquesta salutació, cosa que prova la seva prudència. Pensava per què la saludava així. Tercera, interrogatio, interrogació. Maria pregunta a l'àngel: «Com podrà ser això si jo sóc verge?» Quarta, humilitatio, submissió. Maria recolza al terra els seus genolls i abaixant el cap diu: «Soc l'esclava del Senyor, que es compleixin en mi les teves paraules». I cinquena, meditatio, mèrits, és plena de la gràcia del Senyor. Anem a aplicar aquests elements a l'Anunciació de Simone Martini. Partim de la idea que un quadre és un espai social on hi són presents els codis que regeixen les relacions socials. Un quadre és dipositari d'una relació social en el sentit que és el resultat no només de com es forma el pintor i del que significa ser pintor en diferents moments històrics, sinó també de tot un seguit de transaccions entre el pintor, els mecenes, els assessors teològics, els espectadors. A més, un quadre és l'expressió d'una específica visió del món que varia segons les èpoques històriques, segons les classes socials, atès que les categories de coneixement, l'espai, el temps, la causalitat, la jerarquia, la identitat, varien històricament en funció de l'organització social. L'espai del quadre codifica les categories de jerarquia o igualtat, poder o submissió, a través de la distància entre les figures, la gestualitat, els vestits, el naturalisme com a expressió de la imatge d'un món ordenat i comprensible i el racionalisme com a expressió d'una classe social que se sent segura. Per això ens podem preguntar:
en quines condicions socials i sota quins processos es produeix l'Anunciació de Simone Martini. Aquesta obra, doncs, s'inscriu en el procés d'aristocratització que es va donar en el Trecento per part de l'oligarquia comerciant i financera, i és un reflex de la internacionalització de la política i de l'ambient cortesà de moltes repúbliques italianes, incloses el papat. Expressa els sentiments i el sistema de valors de les noves elites. S'emfasitza la institució familiar, la responsabilitat cívica, la moderació, la laboriositat, la pietat compatible amb la fruïció dels plaers mundans. Estem en un període de prosperitat i pau que es trencarà amb la Pesta Negra del 1348. Els artistes varen elaborar un estil més naturalista, expressió de la imatge d'un món ordenat i comprensible. Es comencen a pintar escenes molt emotives. La vida de la Mare de Déu va assolir un notable protagonisme i sorgiren temes nous com la Madonna de la Humilitat o la Madonna del Bressol. El tema de la Sagrada Família es representa per primer cop i el pare de la Mare de Déu, Joaquim, que no s'incluïa en l'escena del naixement de la Mare de Déu, apareix a les pintures sieneses esperant a l'avantcambra. Aquesta obra fou important per la influència que va exercir posteriorment, sobretot en l'anomenat gòtic internacional. I perquè en aquesta pintura es posa especialment de manifest l'entrecreuament del refinament cortesà propi de la noblesa de finals de l'edat mitjana amb la nova sensibilitat emergent pròpia de la burgesia rica que governava la ciutat de Siena. Va suposar, de fet, tot un seguit d'innovacions. Simone Martini va haver d'enfrontar-se al repte d'inventar una anunciació adient a un altar d'una catedral, cosa que no s'havia fet abans. És la primera representació que reemplaça a Siena a la Maestà, que era la representació més habitual de la Mare de Déu. En l'Anunciació de Simone Martini s'hi mostra una interacció ambivalent entre les figures, atès que la Mare de Déu, a través de la seva gestualitat, sembla que està torbada, es retreu, s'encongeix, sembla interpretar barreres a la comunicació, però amb la seva mirada contradiu aquests significats en establir contacte amb l'àngel, pel que sembla acceptar la relació. L'actitud de Gabriel també és complexa, ja que per una part sembla introduir-se massa en l'espai íntim de Maria, però al mateix temps està agenollat i Maria asseguda, cosa que redueix el seu pes i poder. El resultat és una relació ambigua que reenvia a complexes relacions d'intimitat i formalitat entre les dues figures. En tot cas, es podria defensar la hipòtesi que en aquesta anunciació existeix un cert equilibri de poder entre ambdues figures. Maria no està representada en actitud submisa, està asseguda davant l'àngel ocupant l'espai de la dreta. La seva actitud és indolent o reflecteix una certa resistència a la intromissió de l'àngel en el seu espai? És una mostra que a finals de l'edat mitjana existia entre homes i dones de la noblesa una relació força igualitària? I una darrera qüestió, el gòtic internacional, què està codificant? A qui agrada, a qui interessa i per què? Quines diferències pretén marcar i contra qui? Aquestes preguntes són les que analitzarem en estudiar una de les obres culminants del gòtic internacional a Florència, L'adoració dels mags, de Gentile da Fabriano.